solucions per als reptes que tenim a la cooperativa. El que ens permet el dia d'avui és poder fer trobades i reunions amb les diferents startups que ens presentaran propostes i amb les quals intentarem trobar aliances i col·laboracions per poder anar trobant solucions, però sempre amb una mirada inclusiva i integral. El repte que presentem, així molt resumit, és passar de panicades i ròndols i classos a realment crear entorns educatius immersius. Volem que els alumnes es sentin que són qui està co-creant conjuntament amb el docent les seves experiències educatives. Està creant el seu aprenentatge. Evidentment, què necessitem per poder fer real això? Que el docent pugui acompanyar l'alumne sense ser expert, perquè no tenen expertesa en tecnologia. I això és el que busquem que ens aporti les startups. Hem treballat amb una plataforma que el que permet és que qualsevol persona no qualificada tècnicament, sigui un infermer, sigui un professor, al final pugui tenir el suficient coneixement per traslladar a tot l'alumnat o pacient que tot aquest contingut el puguin visualitzar sense cap tipus de problemàtica. Que d'aquestes converses puguin sortir pilots i aliances amb les startups que ens reunirem i que realment pugui arribar a les nostres escoles i créixer com a proves pilots i que posteriorment ja es puguin incloure dins del dia a dia de les nostres escoles. Busquem digitalització educativa, deixar enrere només la digitalització com una eina, una pantalla, per poder passar a ser entorns realment educatius co-creats per docents i alumnat.